Dels 10.000 euros del global del pressupost participatiu de Joventut pel 2016, la meitat es destinarà a la realització de la proposta dirigida al grup d'edat de 15 a 20 anys i la resta als més grans, els que tenen entre 21 i 30 anys. Els participants a l'assemblea celebrada a nit van escollir amb els seus vots que en el primer dels casos es financi el projecte solidari ideat per un grup d'escoltes de l'agrupament Calallenc. S'ofereixen a pintar les parets de les cases de famílies amb pocs recursos. I vam pensar més en el fet de la gent que tingués problemes econòmics, que no tingués d'entrar en una casa i que la seva casa estigués, diguem-ne, malament. Volíem ajudar això, que no tinguessin de pagar res, que ja ho faríem nosaltres voluntàriament amb els joves que es volguessin ficar i col·laborar. Buscar algunes empreses de pintura que, si saben que és voluntari, si ens poguessin ofrendre algunes pintures gratuïtament, tot aniria més per la pintura, pinzells, coses d'aquestes. Aquest projecte té un cost aproximat d'entre 3 i 4.000 euros, donant la possibilitat que es desenvolupi alguna altra proposta. L'altra iniciativa escollida és de caire cultural i festiu. Amb els 5.000 euros de l'assignació es celebrarà el festival Hip Hop Warriors, probablement a principis del segon trimestre del 2016. Serà un esdeveniment de 12 a 13 hores, 14, depèn. Aprofitarem el que és la sala que tenim aquí a la fàbrica Llobet, on se fan molts esdeveniments, i la plaça que està al costat de la sala. Allà el que volem proposar és d'aprofitar tota la plaça per fer el que és el tema de pintura, una micona de música, i després a dins es farà tot el que és el tema de break, competicions i concerts. Tot i que el cost previst del festival de hip-hop cobreix el total de l'assignació, els seus promotors van oferir-se a incorporar la seva proposta a la celebració d'una calçotada popular, que era un dels projectes que també hi optaven, en aquest cas, a iniciativa de membres de l'agrupament Escolta Montnegre. L'assemblea va comptar amb la presència dels regidors de Joventut i Participació de l'Ajuntament de Calella. Hi havia 11 propostes, a última hora doncs, hi ha hagut gent que no hi ha assistit, i clar, la veritat és que doncs, això també ens demostra, hem de ser objectius i dir, ostres, ens falta una mica més encara de cultura, no? D'educació. Tot i així, des de la regidoria ja fa 4 anys també doncs, que celebrem uns tallers a tots els instituts d'educació de batxillerat d'aquí a Calella per fomentar doncs, la participació, i és veritat doncs, que moltes de les propostes neixen gràcies doncs, a aquests tallers. Aprofitant l'assemblea, els responsables municipals van animar els assistents a participar en el procés d'elaboració del Pla Local de Joventut, que fixa els grans objectius que seguiran les polítiques adreçades al col·lectiu. La trobada es farà dijous a 8:15 del vespre al Centre d'Acció Jove.